Vilatans, patricis de Cinera, som a les acaballes de la faula. El sol s'aixoca enllà dels turons del mont alt. Una hora suavíssima es desvetlla al mal temps i ens portarà centors de fonoll i de menta. L'aigua cau a primes gotes per la molsa del safareig del tritó. Ulls del vespre comencen a esguardar-nos. La neua es prepara a passar safata, com us he promès, sols als volenterosos d'amollar-li uns cèntims. Als dits de l'Eleuteri, els putxinel·lis acoten el cap, a manera de salutació cortesa, i abandonen l'escena per jeure, al fons de la capsa, en una barreja immòbil. Després del que heu sentit, els jueus varen oxir, ho afegeix la crònica, 75.000 adversaris del seu poble i commemoraren amb 2 dies solemnes, que Israel celebra periòdicament des d'aleshores, la intercessió d'Ester i el terme dels dejunis i del clamor. I el rei imposà tributs a l'imperi i a les illes allunyades en la boira de l'horitzó, i Mardoqueu governà en nom seu, sota el dictat d'Ester, imagina't com, procurant, sembla, això sí, una mica de bonança per a la nissaga de Jacob. I un altre príncep va succeir més tard a Suerus en el tron de Susa i tornà potser a perseguir les tràgiques tribus del trànsit. I continuà la cadena monòtona de lluites, assassinats, infàmies i disbauxes, car a Pèrsia i arreu del món una cruel estultícia esclavitza des de sempre l'home i fa de la seva història un malsomni de dolor tenebrós i àrid. I de què et servirà furgar-se a l'hom contra aquesta imprescriptible llei en el misteri de les paraules, anhel d'insensatesa, cavalleria desbocada que t'arrossega a la destrucció? Maleït tu, orgullós foll perdedor de tot, excepte d'una estèril tristesa lúcida, que amb rictus de desdeny i amb precària burla trepitges el teu cor en la solitud. Ai, vosaltres, els morts espectadors, compadiu, però, el gos assedegat que es llepa fugint els trencs de pedrots i vergassades. Apiadeu-vos del qui s'endinsa sense retorn pels presidis de l'enyorança i dels anys. I no te'n riguis, tianet, i escolta la veu feble que s'adreça, amb preferència, a tu i als teus companys de joc, des de l'ambó momentani. Atorgueu-vos sense defallences, ara hi en creixen de grans i de vells una almoina recíproca de perdó i tolerància. Eviteu el màxim crim, el pecat de la guerra entre germans. Penseu que el mirall de la veritat s'esmicola a l'origen en fragments petitíssims i cada un dels trossos recull tanmateix una engruna d'autèntica llum. I si algú dels qui m'entenen creu encara que és una obra digna i noble evocar amb esperit religiós les ombres predecessores, ningú no sap si l'alè de vida dels fills de l'home munta en l'aire i si l'àlit de la bèstia davalla de vers la terra, que pregui avui pels difunts de Cinera. Pregueu pels simples de la vila, dinars
subhastes incomparables sota el prestigi d'en Tric-Trac, els mendicants que captaren de porta a porta per places i carrers una minsa i reganyosa caritat durant generacions senceres. I per les opulentes famílies ja extingides dels Tries i els Pasqual, dels Pastor i els Vallalta, i per la senyora Maria Castelló, que va seure llegint en una cadira ranca, i per la dama del Santomarqui, l'estugosa Angèlica, de professió malalta, condemnada fins al seu traspàs, des de la infància a una senectut extrema, a endrapar cada dia amb un cert desmenjament aristocràtic un parell de pollastres capons, únic requisit d'escaient-se a les seves delicadeses. I per l'Esperanceta Trinquis, colgada per la neu en un clot prop de la via del tren. I per l'Escombreta, proferidora dels espinguets més aguts que mai s'hagin llançat de llarg a llarg de la costa. No oblideu tampoc els Torres, que anaven i venien a través dels 5 oceans, i els altres pilots i mercaders que varen emular-los. I els pescadors confrares de Sant Elm, i els calafats i mestres d'aixa de les antigues mestrances, i els comparets i mansits de Sant Roc, que veremaven les nostres vinyes i desfilaven a les processons quan el raïm perola. Pregueu també per Tomeu Rosselló, a qui Salom incorpora la llegenda zinerenca, i pel notari i pel bisbe, el nebot i l'oncle, abans amos d'aquest jardí, que varen posseir un talent claríssim i una enorme personalitat autoritària i bondadosa. I pel metge Miquel i el ric xifrer,